El Centre Cívic Vila Florida, especialitzat en activitats relacionades amb la gastronomia, ha volgut fer un pas més enllà i ha organitzat la primera edició de les jornades gastronòmiques. Durant tres dies s'hi han fet tallers, xerrades i activitats familiars al voltant del menjar saludable i ecològic. Fa un temps que hi ha una mica de neguit, sobretot aquest tema de l'alimentació, i creiem una mica de revolució cap a aquesta alimentació més saludable. Es parla molt d'aquests superaliments, de molt tipus de conceptes, que creiem que fora bo que comencéssim a explicar des d'un equipament on el nostre eix de treball és la gastronomia. En els últims anys, els supermercats s'han omplert de nous productes i internet s'ha convertit en una de les principals fonts d'informació per a l'assessorament alimentari. Alguns dietistes diuen que això ha generat molts dubtes i controvèrsies sobre aliments com la soja o el gluten. En aquestes jornades ho han intentat aclarir. Sí que ens trobem que cada cop hi ha més persones que ve a la consulta i o li han tret algun naturòpata, alguna persona li ha tret la soja de l'alimentació o ella mateixa, per coses que li ha dit, la treu. També ens passa amb el gluten. Hi ha moltes persones que deixen de consumir gluten per coses que han llegit a internet. La propuesta de hoy ha sido pues un plato que fuera refrescante y que fuera muy nutritivo. Hemos hecho un pastel de polenta, entonces va con la base de polenta, que sería el hidrato de carbono. Hemos hecho un relleno pues con tofu, con mucha verdura verde, que sería ahí también la parte proteica y de verdurita. Y luego también le hemos puesto una decoración de pimiento rojo. M'ha agradat molt. Ha estat molt amè, molt instructiu i ara pues, provant-lo molt sabrós. El Centre Cívic Vila Florida vol convertir aquestes jornades en una cita anual per als interessats a descobrir nous aliments i tendències gastronòmiques.